Beethoven és un compositor tan relevant pel Palau que hi ha el bust de Beethoven a l'escenari i des de l'origen forma part de l'ideari primer de l'Orfeó Català i després de quan es va construir el Palau. Jo potser si hagués de triar dos dates, jo diria que una de les primeres coses que es va proposar quan va néixer l'Orfeó abans de fer el Palau és cantar la novena. La novena no es podia fer perquè no hi havia cap cor que pogués cantar la novena. Llavors, el 1900, quan encara no existia el Palau, va ser, em sembla, el Gran Teatre del Liceu, l'orquestra que va fer per primera vegada la novena de Beethoven. I després l'altre efemèride important va ser l'any 27, que es va fer la Missa Solemnis, que no s'havia fet mai a Espanya, i va ser el primer enregistrament amb disc de pedra en aquell moment que es feia de la Missa Solemnis de Beethoven. Ara parlem de Beethoven perquè són 250 anys del naixement. Però l'any 1927, que es van celebrar el centenari de la mort de Beethoven, ja la revista musical catalana va tractar aquest tema en profunditat perquè hi va haver una sèrie de gent que van anar fins a Viena a assistir a aquests actes. Per això és lògic que, ja que tractem de forma àmplia els continguts vinculats amb el Palau de la Música, que és la seu de la revista, decidíssim dedicar el número de gener de 2020 en bona mesura al tractament que fa el Palau de la Música de l'any Beethoven, que està protagonitzat precisament pels cors de l'Orfeó Català, l'Orfeó pròpiament dit, el cor jove, el cor de cambra. Tots ells en algun moment de la seva temporada interpretaran algunes de les grans obres vocals de Beethoven. Llavors la celebració ha volgut que hi hagués molts concerts. En aquest sentit, el plat més fort, més gran, seria la integral de les simfonies de Beethoven que farà Sir John Eliot Gardiner al front dels seus grups i després també l'òpera Fidelio, l'única òpera que va escriure Beethoven, que es farà dirigida pel Gustavo Dudamel. Es fa un repàs a la majoria de les obres corals de Beethoven. Si ens tindrem la London Symphony dirigida per Sir Simon Rattle, que faran Crystal Món de les Oliveres, l'únic oratori que va fer Beethoven. El cor jove ja ha fet, amb la Simfònica del Vallès, el mestre Salvador Mas, l'oratori a la mort de l'emperador Josep II. És una obra molt inhabitual però molt interessant, d'un Beethoven de joventut, amb només 17 anys escrivia aquesta peça. I després, per suposat, parlant de coral i Beethoven, la novena, inevitablement, es farà dues vegades, una amb la integral de Gardiner, on el seu cor Monteverdi s'ajuntarà al nostre cor de cambra, i després es farà, dirigits per Xavier Puig, amb la versió en català de la novena de Beethoven, que va traduir el mateix Joan Maragall, i llavors aquí ho faran a l'Orfeó Català al cor de cambra amb la Simfònica del Vallès.